estat una mica cantadins, eh? A veure, ara us he de dir algo que no sé com diu. Des de fa un temps us anem dient que si algú vol podria agafar el relleu de l'organització d'aquestes trobades que fem aquí, cada divendres. Portem ja 74 setmanes, sense fallar ni un sol dia, organitzant aquestes trobades. Som conscients que ningú ens va obligar a fer-ho, però ha arribat un moment que jo personalment no puc seguir. Jo treballo i tota aquesta tasca organitzativa, més compromisos amb els CDRs a nivell de comunicació, disseny, sortides i altres coses, fan que per mi sigui difícil continuar, que m'està afectant a la salut. Aquest acte va començar sent un acte organitzat pels CDRs del barri de l'Eixample de Tarragona. Després van sumar tots els CDRs de Tarragona, però hem de dir que aquest acte s'ha convertit en un acte de persones que tenim una idea en comú. Pel que volem agrair a tota la gent, no CDR, que també gràcies a elles s'ha pogut tirar endavant aquest projecte. Estem infinitament agraïts al públic que ha anat venint, ja que han fet que aquest acte agafés reconeixement i especialment al públic més fidel. A vegades ens trobem gent pel carrer que ens diu: divendres no vaig poder venir, no teniu cap obligació de fer-ho, però s'agraeix molt de veritat que digueu aquestes coses. Ha estat un plaer fer-ho i ho hem fet amb molta estima i respecte. Potser hem estat massa atrevits programant tantes coses, a vegades una mica llarg, però ho hem fet pensant principalment en la República. Us hem portat gent que ens ha explicat què hem de fer per aconseguir un país millor. No tenim paraules tampoc per agrair totes aquestes persones que han anat venint desinteressadament, que ha sigut moltíssimes. I bueno, m'agradaria que sortissin una sèrie de persones aquí a l'escenari que són col·laboradors superhabituals, però que mai se parla d'ells. El Ramon, que el tenim aquí davant, la K, el Santiago, que avui no ha pogut venir, la Montserrat, l'Alba, l'Anna amb xocolata, amb tot el carinyo del món, el Javi, Emilian, el Jordi, que és el que llegeix moltes vegades, la Dolors, el Paco, i un llarg, etc. O sigui, totes les persones que hi ha aquí, quan us hem demanat alguna cosa, sempre ens heu donat un cop de mà. Estem superagraïts. Per acabar, creiem que hem de dosificar forces per quan arribi el moment estar ben preparats i no fer ni un pas enrere. Molts petons i abraçades per a tothom. Aquí hi ha una cosa que està una mica mal explicada, però que la setmana que ve farem l'últim dia, ¿vale? Que ja tenim unes persones que havíem compromès. Serà la setmana 75, jo penso que està bé, però que si hi ha algú d'aquí que li faci gràcia, agafau. No teniu per què programar res. O sigui, se pot fer venir aquí i jo què sé, i cantar un parell de cançons i ja està. O dir presos, llibertat, presos polítics, o parlar entre vosaltres, entre nosaltres, vaja. No sé, penseu, teniu fins la setmana que ve per si algú li ve de gust pots tirar endavant el projecte aquest, doncs el podeu continuar endavant, d'acord? Ara tu, Elvira.